Senyor Francesc Aclada, senyor Josep Maria Reig, senyor Jordi Carolleria, senyors i senyors, benvinguts a la presentació del llibre Els bolets que ens mengem. El primer llibre d'en Francesc Aclada i publicat per l'editorial digital Neurosi. Mireu, primer de tot el que ens toca és agrair al Francesc que ha volgut compartir tot el seu saber sobre els bolets, que és molt. Francesc, parlant que avui hi havia aquesta presentació del llibre, aquest matí n'hem fet una, n'hem fet una altra, i algú em va dir, què presenteu aquesta tarda? I mira, el llibre de Francesc Anglada. Dic, porta per títol, ens mengem els bolets. Dic, oh, és que en Francesc Anglada en sap molt de bolets, eh? I dic, mare, suposo que sí. Diu, n'estic dient, diu, t'estic dient que en sap molt, eh? Dic, sí, sí, ho refirmo. Diu, és la seva passió. Diu, allà que l'Esteve em parla moltíssim. Però és que em parla des del coneixement. Doncs com us podeu imaginar, algú que en sap molt de bolets havia de fer un llibre molt bonic i molt ben fet. Un llibre interessant, curiós, entenedor, ben dissenyat, que crida l'atenció i que fa dues o tres coses. Que generarà segurament diàleg, comentaris i per què no tertúlies. Quan obres una pàgina i veus un bolet, aquell bolet et recorda algun que vas trobar algun dia en algun lloc. Et recorda algun que vas menjar i algun altre que et va encantar. També et recorda que quan vas per la muntanya has vist algun bolet que dius quan trobes els bolets, quan els caces els bolets que hi ha nosaltres, perquè els trobem, els cacem, i els caces, no sé, els cacem, els busquem. Quan trobes algun bolet d'aquells tan bonics, que pot ser que t'agradi més o menys, però el que sí fas és cridar-hi, vine, vine, mira aquest bolet. Una de les coses que se'ns critica molt, perquè diuen que els que busquen, que els que cacen bolets, només fan que cridar i destrossar, entre cometes, el bosc. Jo crec que això no és ben bé veritat del tot, és una excepció, com en moltes coses. El que sí sabem de ben segur és que gaudim buscant bolets, gaudim menjant-ne, gaudim parlant-ne, i de ben segur que gaudireu amb aquest llibre perquè és una preciositat. Una vegada dit això, parlar-vos una mica més del llibre és que la veritat cada vegada m'ho posa més difícil i és que no m'atreveixo. Perquè la persona que ha fet la contraportada és el que teniu aquí present, el senyor Josep Maria Rix. Us la recomano. És una portada ben escrita, amb un text molt bonic, que defineix molt bé l'autor i que quan el llegeixes encara tens més ganes de mirar el llibre, perquè ho ha fet aquells escrits que diem ara, que és molt de moda, des de l'emoció i des del sentiment. Doncs jo, després de llegir això, us ho recomano que el llegiu i després de sentir-ho amb tots ells, ja veureu que tindrà més ganes de comprar aquest llibre, que us el podeu comprar per vosaltres, o bé que el podeu regalar amb algú, que també l'acollirà molt bé. Doncs bé, felicito amb en Josep Maria Clara, en nom de l'Ajuntament. Ai, Francesc, perdona. Llavors, què us parlarà? En Josep Maria Reis, ell és el professor de Bord de l'UTC i és escriptor i, com us he dit, autor de la contraportada. Ens acompanya també el senyor Jordi Cavalleria, és escriptor, és veritat que alguna vegada hem tingut ocasió de presentar el llibre seu, que té la rebre un premi important, és soci de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i des de fa molt temps dirigeix l'empresa de traducció tàctica internacional Cavalleria Tals i l'editorial digital Neurosi. De fet, tenim un bon llibre, però si no tenim editor, aquest llibre no sortiria al carrer. Doncs també hem de felicitar en Jordi per estar aquí per haver-lo editat. I per últim us parlarà del llibre el seu autor, en Francesc, que a part que li agrada molt els bolets, que això ja ha quedat fet, també li agrada una altra cosa, i si em permets, com el vas ensenyar, el faré un esment. Una de les altres aficions que té és dibuixar indrets raconets de Sant Joan. I us he de dir que també té unes quantes làmines molt curioses, molt ben fetes amb llapis d'alguns indrets de la Vila Vella i no tan bé. I que pot ser que algun dia també ens ho vulgui compartir amb vosaltres. Li vaig recomanar algun altre indret, diu, saps què? És que aquell no el veig, és que no m'ho dic res. La veritat és que no em diu. Dic, no, no, de fet, el cas de dibuixer, el cas de fer, ets tu. Doncs jo ja no m'he anat més, només us agraeixo a tots vosaltres que us torneu a acompanyar aquesta sala, us deixo en molt bones mans i que gaudiu del llibre
els bolets que ens mengem de Francesc Anglada. Com vulguem. Bona tarda, soc Jordi Cavalleria, com m'acaba de presentar la Montse. Soc l'editor, soc aquella persona invisible, inexistent, que està darrere dels llibres, la que fa possible doncs, que tota la feina, la labor, com ara la del Francesc, pugui dur-se a terme i materialitzar-se d'alguna forma, en aquest cas, en aquest llibre sobre bolets. La nostra editorial ja té uns 4 anys d'existència, vam començar en el format digital, en el qual seguim i ara complementem també el format en paper. Busquem gent com en Francesc que tingui alguna cosa a portar, gent propera, gent de proximitat, fent la comparació amb les escaroles de quilòmetre zero, doncs busquem autors de quilòmetre zero, autors que ens puguin donar una visió diferent del nostre entorn, del nostre poble i de la nostra comarca. Crec que en aquest cas hem complert totes les expectatives, hi ha hagut una bona col·laboració amb el Francesc, hem estat treballant molt de temps i doncs, finalment tenim aquest llibre doncs, que hi ha un recull dels bolets que podem trobar aquí, que ell és l'expert i que a més ens ha complementat doncs, amb com s'han de conservar aquests bolets i també una altra part final, la tercera part, que és com s'han de cuinar. Tot molt proper, molt casolà, molt del Ripollès i en fi. Bàsicament, doncs, aquesta és la història. Al final de tot del llibre, de la presentació aquesta, el llibre el podem comprar gràcies als amics de la imprenta Garriga, doncs, que faran la venda així en directe. Poca cosa més a dir, si teniu algun dubte sobre la nostra editorial, ens podeu consultar a neurosi.com i estic també a la vostra disposició per qualsevol aclariment que pugueu tenir sobre llibres digitals, etc. Convido també tota la gent que, com ell, tingui algun manuscrit ocult, algun original que vulgui veure la llum, doncs que ens consulti, que ens vingui a veure i possiblement doncs, podríem fer algun llibre. Sense allargar-me més, donem pas a en Josep Maria Reix, que és el que ens farà realment la presentació en si. Moltes gràcies. Quan els vaig dir als meus amics que m'havien ofert la possibilitat d'estar al costat d'un amic i d'un editor per un escriptor novell com jo, doncs estar al costat d'un amic és importantíssim que estar al costat d'un editor puigcerís. Però vaig recollir les seves opinions i em van dir, recollir, però els hi vull dir per un acte de sinceritat, eh? Em van dir, ets un agosarat, ets un provocador, ets audaç i no saps on t'has posat. Perquè parlar de bolets en una vila com la nostra, que hi ha competició, que hi ha molt bons boletaires, per una persona que jo no surto a caçar bolets, vaig pensar, ai mare. Però em vaig buscar una excusa que em penso que és la més sincera de totes i així ens anirem coneixent tots plegats. Jo represento una part dels bolets, o del món boletaire. Sóc el representant dels que els mengen. I ho faig bastant bé. I m'agrada força. I penso que aquesta mística que comença per sortir, a buscar bolets, trobar els amics, portar l'esmorzar, la bota de vi i tot plegat, si no hi ha un final, no tindria sentit. Seria com una... Bé, no vull dir la paraula perquè és una mica eròtica. Seria un plaer solitari, diguem-ho així, a fi que de l'obri. Per tant, sí que, saps, ho vam parlar, m'he convertit en una mica representant d'aquesta majoria que li agrada menjar bolets. Vull parlar de la persona, no, perquè la coneixeu i cada vegada que em parla d'una persona que ha conegut fa poc temps, però bastant profundament, sembla que volis quedar bé. Jo no vull quedar bé. Ell queda bé per si mateix. I si no, els que el coneixeu ho sabeu més bé. Els bolets té una mística increïble, són una cosa, són un regal de la natura, no? Avui per ara, anar-los a collir, buscar, avui per ara, eh? Anar-los a collir, buscar-los i caçar-los i tot plegat, és gratis, de moment. Espero que duri més en benefici dels que mengem, però si no aniríem encarint, aquí em surt la part cierta de professor d'economia, que a pas de fills i coses. Però hi ha una sèrie de coses que són bones, molt interessants i molt curioses, que jo moltes no les sabia.
I que aquest treball de voler estar al teu costat m'han donat unes facilitats enormes. Els bolets són molt medicinals. En aquests moments hi ha una universitat, a Espanya, que està desenvolupant una investigació sobre la possibilitat de que serveixi realment com a prevenció oncològica. I això va en sèrio. I també tenen, jo que he estat, com sabeu molts de vosaltres, molt temps a Mèxic, doncs són, fan somiar. Diguem que són al·lucinògens. I jo he tingut la sort, no de trobar-los jo, però de viure una sessió al·lucinògena i és fantàstica. Amb raó els maies diuen que és la manera de parlar amb els déus. Si algun dia algú de vosaltres ho ha tingut o té l'oportunitat de veure-ho, i si vol sentir-ho, després es desperten i no passa res. Està mal vist aquí a Europa, això està mal vist per allà, no? Doncs segurament parlen amb els déus. Segur. Perquè les coses que expliquen, les coses que veuen, només es poden veure al costat dels déus, perquè és impossible. Hi ha dues o tres coses més, vull ser el més breu possible, perquè aquí hi ha un protagonista i no puc ser jo. Claudi, l'emperador, els emperadors romans eren fanàtics dels bolets. Fanàtics, fins a l'extrem que hi ha una classe que es diu Cesarius, perquè eren els, amb honor exacte, amb honor dels Cèsars, que eren uns grans consumidors. Naturalment, grans consumidors, enveja, raons polítiques de l'època, no dient ara, de l'època. I tot plegat, doncs, feien que Claudi ho van envernar amb uns bolets. Agripina, la seva dona, la va envernar. Això no li he explicat a la meva. Però no és l'únic, la cosa va per allà, no, va per curt. El papa, els papes de bé, i no queda ningú. El papa Climent VII va morir envenenat. Sant Carlos Borromeo també va morir envenenat. I el més curiós, més interessant, i he tingut de consultar amb una persona ficada en aquest món, m'ha dit, sí, és veritat, Buda. Buda, al final de la seva vida, no se sap bé si va, ell mateix es va suïcidar de bolets, però era un fanàtic dels bolets perquè era un dels menjars llena ascètics. Vull dir, amb tot això he volgut simplement posar una gota de curiositat en un molt interessant. El llibre és fantàstic. Jo l'he definit com un llibre de Cisell. És molt bo per tots aquells que ens agrada menjar però no sabem collir. Que no sabem anar, que ens cansem, que al cap d'un rato, jo tinc un parell meu que jo busco allà, i no, jo busco allà amb una afició enorme, i no trobo res, només fulla seca. I ell torna amb un cistell i jo no. I llavors ve la caritat humana a dir-li, bueno, que algun vendaràs alguns, i això va així, i cal fer un acte de sinceració. Aquest llibre pot ser, i podria ser, que molts de nosaltres, jo el primer, fes que m'interessés una mica més i si el primer dia no el trobo no passa res i el segon tampoc i, bueno, i tindré paciència. És un llibre fantàstic, de veritat, de veritat. Gràcies, Francesc, per haver-nos escrit i gràcies per donar-nos el tot a la mà. Moltes gràcies. Després dels parlaments dels companys, han posat qualificar això de llibre. Jo us explicaré, ho intento explicar-vos una mica i breument, com ha arribat el llibre. Això no et lleves un dia al matí i dius vaig escriure un llibre de bolets. Això és un procés que ve de anys, de molts anys. I de fet, la decisió de convertir-lo en llibre, doncs ara ja fem servir la paraula llibre, és tot just de fa mig any més o menys, aproximadament. Comença, jo de petit anava a buscar bolets amb el meu pare, d'això fa molts anys, i recollíem, en definitiva, collíem les quatre espècies clàssiques que cull tothom. L'afició per això em va arrelar, i he seguit anant a buscar bolets,
fins al dia d'avui. Llavors, correm pel bosc i amb l'afició que vas fixant, que vas als 4 o 6 que estàs collint, n'hi ha molts més de bolets. Si et preguntes per què aquest sí i aquest no. I d'aquesta curiositat vaig començar a voler saber quins eren bons i quins no eren. Al principi doncs, collia uns quants d'una classe nova que trobava i els investigava, ja sigui preguntant a gent que no els pogués conèixer o bé a través de la biblioteca. I quan se suposava que eren bons, doncs els menjava. En tot això, un dia vaig decidir que potser hauria de documentar-ho gràficament i vaig posar la càmera fotogràfica a la motxilla i anava fotografiant bolets. Em vaig trobar amb un munt d'informació, però molt desperdigada. Llavors va ser quan se'm va acudir que això ho podria doncs, documentar una mica i ordenar-ho una mica. I vaig crear una fitxa tipus en la qual hi posaria les fotografies de cada espècie amb les característiques, sempre sota precisió subjectiva. I també hi vaig voler posar com s'anomenaven en diferents llocs. Per això, evidentment, no m'ho vaig inventar, ho vaig treure d'internet o de biblioteca. Llavors anava imprimint aquestes fitxes que feia i les anava arxivant amb una simple i vulgar carpeta i vam anar fent un pilo de fitxes. Això ho tenia a casa i em va dir que això ho podries fer una mica més bonic. I més bonic se'm va acudir de fer encarregar un àlbum digital de fotografies fent una fotografia de cada pàgina. Va sortint tot aquesta història. Això ho vam veure diferents amics, companys i gent variada. I a molts els hi va agradar, inclús em van demanar un còpies. Vaig fer unes còpies i alguns em van començar a apretar. Això no has pensat en publicar, perquè no, si això no, per què voleu publicar, si ja és un àlbum? Home, això estaria molt bé, que tal, va. I de mica en mica em vaig anar convencent. I al cop final me'l va donar aquest senyor Jordi, després que truqués el seu fill. I ell es va posar en contacte amb mi i em va fer veure que no era tan complicat ni tan costós com jo em pensava fer una publicació d'això. Quan ho vaig veure, doncs, assequible, vam prendre la decisió de tirar-me davant. I va començar a dir que la seva labor. Però jo em seguia semblant que això era una mica pobre per si sol, no? I parlant amb ell de com ho podríem complementar, la idea va sorgir al contestar una pregunta que ens vam fer. Què en fem dels bolets? Bé, els bolets els conservem per poder-ne disposar durant tot l'any i després ens els mengem de diverses formes. D'aquí ve els sistemes de conservació i les receptes de comida. I fins aquí la història de com s'ha tirat això endavant. Ara, tot això va sortir aquest llibre que veiem ara aquí, no? El contingut d'aquest llibre. Hi han representades 58 espècies diferents. Totes són comestibles i us en puc donar fe jo i molts dels que estan per aquí sentats. És un èxit que encara hi ha. Llavors, aquestes 58 espècies ho vaig tancar aquí perquè de segur que n'hi ha més que es poden menjar. O jo no les conec, o hi ha algunes que coneguer-les, fins ara no he pogut trobar-les, no sé si he pogut trobar-les. I més perquè he volgut que fos un àmbit una mica local. Si per local entenem, llavors aquests bolets es poden trobar a la província de Girona, des del litoral fins a la muntanya. Llavors, els sistemes de conservació són tots casolans. No estan homologats per cap organisme oficial, però funcionen. I les receptes
Les receptes són de gent propera, no professionals, que les han facilitat. Algunes són originals, vull dir que han ser creades pel Quilo 5. D'altres són de receptaris diversos dels que corren per aquests mons. Però que en tot cas, aquestes les persones que les assignen, els han adaptat com a cuina més o menys habitual. Però, bueno, aquesta, penso que hi ha unes 24 receptes i aquesta és la història d'aquest llibre. Ara bé, ara voldria entrar, i veureu que la cosa serà breu, amb un capítol important, d'agraïments. Primer, els companys de camp que han fet possible la seva recerca d'anar incorporant espècies noves en aquest catàleg. Índies i saber que eren bons. Després, pels animadors, els que m'han anat apretant, que va, que fes-ho, que fes-ho. Els cuiners, cuineres, que han facilitat aquestes receptes. El Jordi Cavalleria, que va donar l'última empenta i que ha cuidat de la compaginació i el muntatge d'aquesta edició. El Josep Maria Rex, que no cal dir res, per sortir. Es va oferir voluntàriament i desinteressadament per fer aquesta presentació. Llavors, l'Ajuntament de Sant Joan, amb la seva regidora de Cultura al capdavant, que han facilitat i organitzat aquest acte de presentació. I després ja, finalment, a tots els assistents a l'acte, a tots, moltes gràcies. Francisco, que vaig no sé com dir-lo, doncs donar les gràcies a l'Ajuntament d'aquí Sant Joan per cedir-nos aquesta sala, facilitar-nos la labor de la presentació d'aquest llibre, òbviament en francès per haver confiat en nosaltres. També gràcies en especial al meu fill d'Aleix, amb el qual hem tingut infinites discussions sobre el format del llibre i finalment n'ha arribat a bon port de forma quadrada i ben ordenada. Gràcies també a Josep Maria Rex per les seves il·lustrades explicacions sobre els enverinaments micològics. I bé, doncs dit això, tanquem una mica l'acte aquí i, en fi, us espero una miqueta de refrigeri i els llibres, als quals espero que hi hagi una bona venda. Gràcies a tothom. Va presentar el recull de 58 espècies de bolets que es poden trobar a les comarques de Girona, un llibre que ha fet realitat Francesc Anglada Mercader, jutge de pau de Sant Joan de les Abadeses. Ple de gom a gom amb motiu de la presentació dels bolets que ens mengem de Francesc Anglada. Molta gent té a casa seva algun llibre de bolets, però la proposta d'Anglada ofereix proximitat amb un total de 58 espècies que es poden trobar a la demarcació de Girona.
A més, es mostren tècniques de conservació i receptes a l'abast de tothom per fer un bon àpat. Un llibre que ha suposat molts anys de feina i que ha estat qualificat de tresor de la nostra micologia. Jo dic d'àmbit local, referim-me al local com a la província de Girona, perquè n'hi ha que són del litoral i d'altres que són d'alta muntanya. Aleshores, aquest local és una mica extens, però ja dic, podríem acotar-ho amb la província de Girona. Tots es poden trobar. Després de les 58 espècies venen uns quants sistemes de conservació, que són casolans, però que funcionen. I després doncs, ja venen les receptes que m'han facilitat. Gent propera, no professionals. Sí. Aquest és un altre dels llibres que ha publicat l'editorial digital Neurosi, que aposta de forma decidida per la literatura quilòmetre zero. En aquest cas s'ha apostat pel món dels bolets, que sempre genera passions. Sobretot busquem aquest autor proper, aquesta proximitat, allò que dèiem de literatura de quilòmetre zero, doncs en fi, i estem una mica a la recerca de tota aquesta gent que té coses a dir, escrits que ha fet i que no s'atreveix a acabar-los de publicar. Els animem a tots que ho treguin de l'ordinador, del calaix, d'allà on sigui, ens visitin i puguem fer doncs, un llibre que hi ha molts mons diversos, com allò que dèiem fa un moment, des del futbol fins als bolets, passant per les mil i una. La presentació a la sala Abat Arnau de Vilalba va finalitzar amb la firma d'exemplars per part de l'autor.